Sempre val la pena passejar per Palma. I ara aquests mesos d'octubre i novembre, més que mai, amb els vals de descompte per a compres al petit comerç que l'Ajuntament de Palma i Palma Activa posen al teu abast. Vine i gaudeix de 20 euros de descompte per a cada compra superior a 35 euros pots comprar fins a 160 euros. Ja tens la millor de les excuses per a fer una escapada. Al petit comerç trobaràs molt més del que cerques. La qualitat d'allò autèntic i singular amb una atenció pròxima i molt personal. Afanya't i consulta en el web les condicions i els establiments adherits. Col·labora amb el petit comerç. Gaudeix de tot el que t'ofereix Palma. I tu, vols fins a 160 euros en compres al petit comerç?